delfí, esposa Neda al bel mar. Iba a voltar una illa buscant les cases i l'arbre pel camí es va trobar un altre volcà. Volcà, ets d'aigua? Sí, sóc un volcà d'aigua. Puc entrar? Pues clar que sí, pots entrar dins del meu cràter i també pots jugar dins del meu aigua. El dofí va cridar perquè s'enfonsava i el volcà va expulsar una mica d'aigua amb força per tal que el dofí pogués sortir. Unes cases i un arbre que hi havia enfront de del volcà d'aigua van sentir el crit del dofí. Dofí, salta fora del volcà! Salta i vine a casa nostra. Dofí, sóc un arbre de fruita. Vols menjar-me? Sí. Sí, vull menjar-te. Fas bo? Sí. Vas, que estem aquí. Des de l'altra banda va sentir una casa que el cridava. Vols fer una festa, Dofí? Vols fer una festa, Dofí? Sí, però no cada dia. Ara faré un pastís. Dofí, de què serà? Un pastís de xocolata. Dofí,